Sí o no, la primera part és molt, la primera part és molt, molt general, per tant, bueno, si queda algú pendent per entrar, no es perdrà el més important. A veure, compartir pantalla, així. Vale. A veure. Vale. Jo crec que veieu la meva pantalla, oi? A veure, és que estic intentant moure'm això. Un moment, sisplau. Vale. Vale. Doncs vinga, si veieu la meva pantalla, comencem amb la presentació. El primer que veieu això és el Consorci del Projecte Medusa. Una petita introducció al projecte, val? Molt breu, perquè la majoria de vosaltres entenc que ja heu vingut a altres actes del Medusa, val? Per tant, això us sona. Vaig ràpid i el que he dit, si cal aclarir coses després, ho fem. Doncs, bueno, tenim 7 socis. El projecte, el líder del projecte és la Cambra de Comerç de Barcelona. Tenim un altre soci ben a prop, al mateix edifici, els CAMES, l'Associació de Cambres de Comerç de la Mediterrània. I, bueno, i a part dels socis del projecte, tenim una sèrie d'entitats associades. A Catalunya tenim la Diputació de Barcelona. Aleshores, és un consorci format per entitats de 5 països. I aquests punts vermells que veieu al mapa són zones pilot, val? És molt important tenir això en compte. Les subvencions, després us donaré més detall, evidentment, però ja sapigueu així d'entrada que les subvencions aquestes que oferim en el projecte Medusa s'oferten només per desenvolupar producte, és a dir, crear o millorar producte, que tingui un impacte en aquestes zones pilot, que són l'Empordà, el Penedès, el Berguedà i el Baix Ebre. Val? No cal que estigueu registrats en aquestes zones, però sí que caldrà que el producte es desenvolupi en aquestes zones. Si no teniu la capacitat o l'interès de treballar en aquestes zones, doncs en aquesta subvenció no sereu elegibles per aquesta subvenció. Val? A part d'aquest aclariment, doncs, bueno, ja veieu que és un projecte amb una dotació econòmica força elevada, de més de 3 milions d'euros. Va començar el projecte al setembre de 2019 i anava a acabar, en principi, a l'estiu de l'any vinent, però ho allargarem fins a finals d'any o començaments de 2023. Val? I bueno, tots aquests programes, el finançament surt de la Unió Europea, val? Del programa NICBC-MED, que és el programa de cooperació en l'àmbit de la Mediterrània. Val? Aleshores, l'objectiu del projecte, ràpidament, perquè la majoria de vosaltres ja ho sabeu, pretenem desenvolupar un model de turisme sostenible basat en el turisme d'aventura. Sostenible en termes mediambientals, però també en termes econòmics. La nostra intenció com a Cambra, ja sabeu que és ajudar les empreses. El que pretenem amb el projecte és que tingui un impacte econòmic positiu a les destinacions escollides, on s'implementa, que es creïn feines que siguin estables al llarg de l'any, portar l'impacte econòmic positiu del turisme en altres indrets menys coneguts. Ja sabeu que tenim el Gracias. nostre model de turisme. Hay ocho, son más pequeñitos. Sergi, si ¿38 em o pots 28? financiar, o algú pot financiar el Sergi. Va, gràcies. Deia que, bueno, que portar el turisme a altres indrets menys habituals, no? Nosaltres tenim un model basat en sol, això que li diuen en anglès les 3 S, és sun, sand and sun, que és sol i platja i sorra. Aleshores, hem escollit la modalitat de turisme d'aventura, que és una modalitat que ens permet, doncs, complir amb aquests propòsits, no?, que ens hem marcat. Agafem una definició de turisme d'aventura força ampla. La definició de l'ATA, l'Associació de Turisme d'Aventura a nivell internacional, que és associat al projecte, i defineix el turisme d'aventura com tot aquell viatge
que inclou dos d'aquests tres elements: activitat física, entorn natural i o immersió cultural. Val? Només cal que tingui dos dels tres elements. Vosaltres ja, en les vostres idees, aneu pensant si compleix amb aquest, amb mínim dos dels tres elements. Val? És una modalitat de turisme que està creixent, ja estava creixent abans de la pandèmia, sobretot a Europa, especialment al nord d'Europa, que són els mercats també que hem investigat, que hem estudiat i que anirem a fer campanya de màrqueting, anirem a vendre els productes que es creïn mitjançant aquestes subvencions. Vegeu aquesta dada també molt, molt interessant, que és a l'inici del projecte, un estudi de data havia detectat que el 65% del cost total d'un viatge d'aventura, d'un paquet de viatge, quedava al territori, en benefici de la comunitat local. El darrer estudi de l'ATA ha pujat aquest 65% a 74%. I bueno, és una dada molt, molt elevada en comparació amb altres modalitats de turisme, no? Turisme de masses. Dit això, aquest projecte s'ha estructurat en tres objectius, que són tres fases alhora. La primera fase és aquesta investigació d'anàlisi que us he fet esment. Val? Després us ensenyaré els documents que hem generat i que estan penjats a la web, que són molt recomanables que us els llegiu i els considereu de cara a presentar les vostres propostes i a presentar una proposta de producte potent. Val? Després us detallo aquests documents. Després hi ha una segona fase, que és de capacitació i d'establiment d'aliances estratègiques amb els actors principals de les nostres destinacions. Val? Aquesta fase de capacitació hem fet tallers, hem fet formacions, encara tenim pendent fer altres formacions. Segurament molts de vosaltres ja heu vingut, val? I esperem que us siguin d'utilitat també per implementar-les en les subvencions. Darrerament, finalment, perdoneu, tenim la tercera fase, que és la d'accions pilots, no? que desenvoluparem aquests productes, però no nosaltres directament, sinó a través de les subvencions ho fareu les empreses interessades, empreses o altres entitats. Val? Ara us diré qui és elegible per aquesta subvenció. Val? Comencem amb dades ja més específiques de les subvencions. Evidentment, es donaran les subvencions per desenvolupar productes de turisme d'aventura. Poden ser nous o millorats. Què vol dir això? Podeu crear des de zero o poden ser productes ja existents, val? que utilitzeu la subvenció per millorar-los. Evidentment, haureu de presentar propostes socialment, mediambientalment, econòmicament viables i sostenibles, un impacte positiu a les vostres destinacions. Val? Les destinacions us hi podeu presentar. Està especialment adreçat a pimes. Val? Totes les propostes que presenteu cal que hi hagi una pime, però també s'hi poden presentar entitats públiques, associacions, ONGs, però sempre de la mà, és a dir, tot el que no sigui empresa ha d'anar de la mà d'una empresa. Val? Podeu juntar diverses entitats i presentar una proposta conjuntament. També us podeu presentar diverses empreses per presentar-vos conjuntament. Val? El pressupost total que tenim a Catalunya és de més de 65.000 euros, cap subvenció pot ser més alta, no es pot demanar més de 50.000 euros. 50.000 euros és l'import màxim, val? Que no vol dir que totes les subvencions seran de 50.000 euros. Haureu de demanar aquell import que necessiteu i que sigui necessari per desenvolupar el producte que vulgueu, sigui 5.000, 10.000, 20.000 o els 50.000 euros. Val? Haurà d'anar en línia amb la proposta que presenteu. Això és el que us he dit al principi, aclarir. Com us he dit, que cal que el producte, cal que la proposta que presenteu sigui per desenvolupar un producte a les zones pilot que us he dit, Berguedà, el Penedès, Baix Ebre, l'Empordà.
però no cal que l'empresa o l'entitat que s'hi presenta sigui, estigui registrada en aquestes quatre zones pilot. El programa, de fet, estableix que les empreses poden estar en qualsevol d'aquestes comunitats, no? Catalunya, València, Múrcia, Andalusia, Illes Balears, Extremadura, Castella-La Manxa, Aragó, Ceuta i Melilla, val? Altres indrets d'Espanya o d'arreu del món no es poden presentar, val? Però les entitats registrades en aquests territoris, ahir vaig posar l'exemple d'una empresa que pot estar registrada al Castelló, però al Baix Ebre li agafa ben a prop i potser té l'interès i la capacitat de presentar una proposta per a desenvolupar un producte al Baix Ebre. Doncs mira, aquest és un exemple que seria legítim, val? L'important aquí, la clau, és que l'impacte, o sigui, que el producte s'ofereixi i impacti positivament en aquestes quatre zones pilot, val? Es poden finançar, aquestes subvencions poden finançar diversos tipus de costos, val? Recursos humans, serveis externs, viatges, manutenció, equipaments i subministres, i costos indirectes seran el 7%, val? Què vol dir això? El 7% de la subvenció total que oferirem, no cal que la justifiqueu. La resta de coses haureu de justificar-la, val? Haureu d'anar guardant factures, ja us ho anirem dient, bueno, ho veureu les condicions. Hi ha un 7% del total que no cal justificar-lo, que se suposa que són això, per les despeses de llum, paper, aquest tipus de coses, val? Què no es pot finançar? Deutes, multes, pagaments de l'espècie, provisions, terrenys, edificis, construccions, així com altres accions finançades per altres programes europeus. Això de construccions, edificis i tal, aquí a Catalunya no són més cars, no? Això està posat aquí a presentació pensant més en els altres països del Medusa que també s'ofereixen les subvencions, val? I teniu-los en compte perquè el tema de les propostes transfrontereres, sabem que és molt difícil, a més amb la pandèmia, però si algú s'anima, té la capacitat, l'interès i tal, doncs nosaltres ho valorarem molt positivament, val? Algun producte que sigui transfronterer, aquestes subvencions s'oferten també als altres països, hi haurà empreses similars a vosaltres, hi haurà propostes de productes similars i us oferirem espais per parlar entre vosaltres, conèixer-vos, i si teniu interès i us animeu a presentar una proposta transfronterera, doncs tindreu la possibilitat de fer-ho. Bé, es valorarà molt positivament, sent molt conscients, torno a dir que som conscients de la dificultat que té això. Vale, aleshores, la sol·licitud es fa a través de la plataforma F6S. Després ara us l'ensenyaré, tinc l'enllaç posat per aquí per la plataforma i us ensenyaré com es fa. Sapigueu que les etapes són bàsicament tres. Ara us podeu registrar fins a l'1 de desembre i us demana una petita inscripció molt ràpida i la presentació d'una concept note, que també hauria de ser breu. Hem posat una limitació de 1.000 paraules i no cal fins i tot que arribi a les 1.000 paraules. Entre una fulla i mitja, seria suficient. Aquí la idea és explicar quina és la idea general. Aquí el que es farà és agafar la idea i veure si encaixa en els objectius del projecte, si encaixa en la definició del turisme d'aventura que agafem, si administrativament estan les dades compleixen. Aquesta plataforma, aquestes subvencions es van obrir l'11 de novembre, ja portem una mica més, una setmana, obertes i per posar-vos un exemple, s'ha registrat una persona dels Estats Units, doncs evidentment no serà elegible. Aquesta primera fase és per fer un filtratge d'aquelles propostes que no són elegibles administrativament o directament, que la concept note no és una idea prou rellevant, val? Però que serà un filtre una mica lleuger, val?
passaríem després a una segona fase, aquestes empreses que passin aquesta primera fase, que us oferiríem una formació. Ja us podeu apuntar aquestes dates, val? Serien el dia 14, 15, 16 i 20 de desembre i el 21 de desembre opcional, val? Com ho farem? Aquests dies s'oferiran una sèrie de continguts que us ajudaran a presentar la vostra proposta. Bàsicament, ens entrenem en elaborar un pla de negocis, però també us donaran teories sobre màrqueting internacional, vendes i accés al mercat. Val? El 21 de desembre es deixa com a opcional perquè vosaltres presenteu particularitats de la vostra proposta, si voleu, val? Per fer preguntes. Per exemple, jo estic elaborant aquesta proposta, tinc aquesta idea i tinc dubtes de fer si fer això així o això. Pues la formadora, que té una gran expertesa en negocis i en turisme, doncs us ajudarà, val? Sapigueu, la formadora que nosaltres, que us oferirà aquesta formació, és la mateixa persona que ha format els formadors que oferiran aquesta formació idèntica però als altres països. És a dir, és la persona que primer ha format els altres formadors i que ara us oferirà a vosaltres aquesta formació. Per tant, bueno, esperem que sigui de molta utilitat i l'aprofiteu per presentar bones propostes. Serà una formació en català bueno, i també la proposta que presenteu la podeu fer tant en català, castellà o en anglès. Va? Són els tres idiomes que podeu presentar les propostes. Si la presenteu en anglès, jo us agrairé perquè per mi, per justificar-ho, em va millor, però que no us dona més punts ni res. Eh? Podeu utilitzar l'idioma que vulgueu i evidentment, pues, som conscients que gairebé totes les propostes seran en català o en castellà. En qualsevol cas, la tercera i darrera fase serà presentar la proposta completa, ja una mica més o força més elaborada, val? Unes 10 pàgines, alguna cosa així, val? I el termini per presentar la proposta completa serà el 31 de gener. Ara us ensenyaré un calendari amb totes les dates i aquesta presentació, evidentment, us enviarà a tothom. Passos per a registrar-se a la plataforma i començar el registre i presentar la concept note. Doncs cal accedir en aquest enllaç. Val? Abans de clicar, us ensenyo la següent pantalla. Per què? Ara ho entendreu. Quan tu cliques en aquest enllaç que veieu allà i que ara jo clicaré, us surt aquesta pantalla. Aquesta pantalla és de registrar-se. No clico ja directament perquè jo ja estic registrat i no em surt a mi aquesta pantalla. Val? Veieu, teniu l'opció de registrar-vos a la plataforma per LinkedIn o Facebook, si voleu, i si no, per e-mail, que és com jo ho vaig fer, per testejar una mica la plataforma, i ja està. I aleshores us pregunten quatre dades. Se suposa que a través de Facebook i LinkedIn aneu més ràpids perquè la informació ja està posada, va? Perquè el que us vagi millor. Us registreu fent això que surt a la pantalla, va? Són quatre preguntetes molt ràpides, i aleshores doncs accedireu en aquest enllaç, que ara suposo que veureu. Un cop registrats, la pantalla que heu vist anteriorment, apareixeu aquí. Què heu de fer per presentar la proposta? Heu de clicar aquí on diu Apply here by 1st December. Val? I aleshores, aquí explica... Diu per escrit tot el que jo estic dient ara, que és el que heu de fer per presentar la proposta. Pues, bueno, primer de tot, clica descarregar-vos de la documentació. Espero que estigueu veient encara la meva pantalla i veieu tres documents. Aquest document de sota. Aquestes són les condicions. Van? Les condicions estan en anglès i és una mica feixuc, però cal llegir-se amb molt de detall. Val? Totes les preguntes que tingueu segur que es troben contestades aquí. Val? Aquí ho explica tota la convocatòria de dalt a baix, totes les condicions, i us heu de llegir amb molt de detall. Un cop llegit això, a veure si puc tornar enrere. Vale. Un cop llegit això, hi ha dos documents que heu de presentar. Val? Anexa A. L'anexa A heu d'omplir dades administratives que us apareixen aquí
i omplir dues coses així de text, per dir-ho així. Un petitíssim resum només en anglès, val? La concept note de sota, però aquí primer, breument, diu aquí entre una pàgina i una pàgina mitja, no cal que sigui tant. Val? Això ha de ser breu, pot ser fins i tot només aquest espai d'aquí o la meitat. Ha de ser molt breu, perquè per tenir una idea general, nosaltres a nivell del consorci, aquest del projecte Medusa, que ja sabeu que participen gent d'altres països, per parlar una mica del que s'ha presentat a tots els països, buscar sinergies, buscar veure si existiria la possibilitat d'unir productes, evidentment, si vosaltres volguéssiu això. Però bueno, necessitem un petit text, una petita descripció en anglès, val? I després la concept note, que també no cal que sigui molt, molt llarg, que jo us he dit en total 1.000 paraules, doncs ja aniria aquí a sota, val? I la podeu fer en català, castellà o en anglès i aneu contestant la poseu per aquí, val? Ja està proposat de dividir-ho en tres, com en tres blocs. Bueno, pues ho podeu fer així, o sigui, podeu també fer-ho en un bloc, però que quedi tot ben clar, O sigui, nosaltres, aquests blocs estan posats així per ajudar-vos, perquè nosaltres avaluarem aquestes concept notes mitjançant aquests criteris, val? I em passa que així us ajudaria més. Si això no us ajuda i us va millor fer-ho conjuntament, doncs ho feu conjuntament, val? Darrerament, final, aquest annex de personalitat jurídica, val? Ho complimenteu i us ho heu d'enviar d'aquesta manera. Aquí en aquest enllaç, recordeu, es descarregaven aquests tres documents i aquí a sota pues és on es carreguen. Tu vas aquí, ja agafes el document i el carregues, val? I finalment acabeu de contestar aquestes quatre preguntes molt ràpidament i quan ja estigui tot això preparat abans de l'1 de desembre, abans de l'1 de desembre fins a les 7 de la tarda, com diu aquí, bueno, ara no ho veieu, ara quan tornem a la presentació veureu fins a les 7 de la tarda, tot el que arribi després no serà elegible, encara que sigui molt bé, no, ho haurem de descartar, val? I això, quan estigui tot carregat i tal abans de l'1 de desembre a les 7, apreteu aquest botó blau i ja està, i ja ho haureu fet. Val? La primera fase de registre i concept note. Segurament tindreu ara preguntes, Espereu una miqueta més, que ja vaig acabant. Val? A veure, què diu aquí la presentació, que assegurem-me que us he dit. Albert, perdona, jo he anat responent algunes que han fet pel xat, ja les he anat responent. Val? Molt bé, gràcies, Victòria. Vale, a veure que estic movent ara una cosa. Bueno, doncs ja està. Aquí el que diu aquí està, ja us ho he dit tot, val? I us enviarem aquesta presentació també. Això ja ho heu vist. La concept note, també us he dit, 1.000 paraules. Aquí hi ha una mica més d'informació de què es valorarà, val? De la concept note. Heu de descriure la idea general de la vostra proposta, breument. Recordeu, la proposta completa vindrà al final. Això és com una introducció, val? No cal 1.000 paraules màxim. Finalitat, objectiu, resultats, impacte previst, el finançament necessari que preveieu que necessiteu per fer aquesta proposta. No cal detallar-lo el pressupost al detall ni podrà tenir lleugeres modificacions després perquè quan presenteu la proposta completa, val? Tot això ho lligueu amb la vostra expertesa, no? Explica la vostra expertesa, experiències prèvies del sol·licitant o sol·licitants, I també considerem això, per avaluar les concept notes, la capacitat operativa, la innovació, la rellevància de proposta, el disseny i la implementació. Val? Dates. L'11 de novembre es va obrir això. Teniu fins a l'1 de desembre per presentar la concept note. Val? Ho hem repetit un munt de vegades. Jo crec que ningú es perdrà aquesta data. Avaluarem
les concepts no rebudes fins al 9 de desembre. Val? El 9 de desembre us comunicarem qui ha passat a la segona fase. Vegeu que, la formació començarà ben ràpid. Per tant, no perdeu de vista aquestes dates perquè sereu la majoria que presenteu les concept notes, els que fareu la formació. Val? 14, 15, 16, 20 i el 21 opcional. Si hi ha algun dia que teniu alguna cosa molt important i no heu de fallar, doncs, bueno, ho entendrem perquè, a més, són dates complicades abans de Nadal. Però bueno, es tracta de fer la formació. Val? I la proposta final la podreu presentar fins al 31 de gener. Val? Aleshores, el 21 de febrer es comunicarà als guanyadors ja i l'1 d'abril, data estimada, val? Però en principi establim l'1 d'abril com a inici del contracte. Vol dir l'inici, comenceu a desenvolupar el producte, val? I és el moment a partir del qual les despeses són elegibles per la subvenció. Tindreu 6 mesos, fins a 6 mesos, per desenvolupar el producte. Val? I un cop acabat els 6 mesos, doncs, us demanarem el suport. Això és important que ho tingueu present. Farem una campanya de màrqueting molt, molt gran. Val? Tenim seleccionades diversos experts en turisme, en màrqueting. Estem elaborant una estratègia de màrqueting. Anirem a vendre tot això, anirem a la ITB Berlín, anirem a fires internacionals, farem fam trips. Dedicarem molts recursos al màrqueting, en resum, val? I us demanarem la vostra col·laboració, evidentment, i que tingueu tot això en compte de cara a participar en els espais en els que farem màrqueting, val? Potser us demanarem, tampoc serà excessiu, però una o dues assistències en algunes d'aquestes activitats, doncs se'ls demanaran, val? Per posar un exemple, dic la ITB Berlín, val? La ITB Berlín és un mal exemple realment perquè és al març i això encara no haurà començat, però bueno, perquè vegeu quin tipus d'actes seus demanaria la vostra assistència, val? Es faran 3 pagaments. El primer pagament inicial serà el 30% del pressupost total per començar la implementació. Després el segon pagament serà el 50%, que es pagarà quan s'exhaureixi el 30% inicial. Val? Si no heu gastat el 30%, doncs no se us donarà el 50% següent complet, sinó, i al final pues, se us donarà el 20% del que romani del pagament. Val? Evidentment, caldrà justificar totes les despeses, excepte el 7% que us he començat, que us he comentat abans, de coses indirectes. I, bueno, això ja ho he dit, això al final. Vale. Ja acabem. 5 publicacions a la web del projecte. Ara també us ensenyo on estan. Inventari Catalunya, Destination Review Catalunya. Aquest benchmarking són bones pràctiques internacionals que són molt inspiradores. Us recomano molt que us ho llegiu i us inspireu amb aquest estudi. Hem fet un estudi de mercat on anirem a vendre els productes. Hem estudiat 5 què demana el públic, aquests 5 mercats principals. Tenim una guia de conceptualització que resumeix tota aquesta anàlisi i recerca inicial. Val? On trobeu tot això? En aquest enllaç que està aquí. És la web del projecte, espero que ja la conegueu i us l'hagueu mirat, però com els documents estan una mica amagats, us ho ensenyo. Secció Library, val? Library, i aquí hi ha documents, ho trobeu tot això. Val? Per exemple, l'estudi de mercat. Pues mira, és aquest document molt llarg. Bueno, mireu-vos què us interessa llegir-vos. Hi ha documents més específics de Catalunya, val? Per exemple, aquest, l'inventari d'actius turístics de Catalunya. Val? Doncs, bueno, l'hem dedicat molt de temps, val? en aquesta anàlisi. Entenem que està molt bé i que serà de molta utilitat en l'elaboració de les vostres propostes. Per tant, són lectures molt recomanades. I dit això, ja està. Apunteu-vos vosaltres aquestes referències
a les xarxes socials, per si encara no ho teniu, perquè ja es fan tots els anuncis, a la web també, evidentment, i ja està, i el meu email. A la sessió d'ahir... Recorda'ls que els hi passarem la presentació, val? Sí. Per tant, tindran tots els enllaços, tots els links i la teva adreça de mail, etcètera, etcètera. Tot sí. Això ho tindreu. Sí, quan acabem aquesta sessió informativa, la meva companya Helena us envia aquesta presentació, val? Bueno, jo aprofito per presentar l'equip de la Cambra. És que ahir vam rebre una consulta després de la sessió d'ahir que volien identificar les cares que havien parlat. I, bueno, res, jo soc un membre del Departament de Projectes Europeus de la Cambra i estic coordinant aquest projecte, val? El projecte Medusa. I després tenim les companyes del Departament de Turisme, la Victòria, l'Helena i la Marga, que suposo que molts de vosaltres ja les coneixeu, val? Elles són les expertes en turisme i si teniu alguna pregunta tècnica seran elles les que respondran. Jo ara oferim un espai... Bueno, deixo de compartir. A veure... Jo ja he acabat la meva presentació, veig que hi ha mans virtuals aixecades... Perdona'm, abans de un parell de coses abans que jo no he pogut respondre... Sí. Hi ha una pregunta de l'Ignasi Prats que diu: teniu un projecte de 30.000 euros de cost total, però que per nosaltres és molt i pensàvem fer una fase per començar amb un cost de 10.000. Si podien anotar a 50.000, perquè és la pregunta que ell m'ha dit al tope, jo li dic que sí, podríem tirar endavant el projecte global de 30.000? Bueno, caldria veure què es vol desenvolupar realment. Bueno, així sembla que... A nivell de les condicions seria elegible, però bueno, aquí la clau serà veure si té sentit, si no té sentit, si s'escau, no s'escau, no? Però en principi, si tingués sentit i si s'escau, podria ser, no? Sembla que sí, és elegible, val? Perdona, després hi ha una altra cosa, perquè està molt amunt, i si no... Les formacions dels dies 14 al 30 només seran els matins. No hi ha opció de tardes o d'enregistrar, i jo li he dit, bueno, prenem nota i ho pensem. Ara, així fent una reflexió, diguéssim, en veu a mal, podríem enregistrar-ho i llavors us convocaríem, diríem, a cada un de vosaltres un altre dia, val, per la tarda, perquè visualitzéssiu, diguéssim, aquest enregistrament. Albert, ho podem fer, sí. Podem parlar amb la formadora i ella, si té disponibilitat, ho podríem moure. En principi, la formació està posada de 10 a 1, val? Però bueno, si hi ha molta gent que té interès per la tarda, en qualsevol cas, clar, és que no, tots aquests dies no és com aquesta sessió informativa que és igual que la d'ahir. No, el training, o sigui, la formació, seran diferents temes cada dia. I clar, si una persona li va bé pel matí i espera una sessió del dia que es fa per la tarda... Ho veig complicat, canviar... Però Albert, si ho enregistrem, nosaltres ho hem fet alguna vegada, en casos excepcionals, de que llavors alguna persona no ha pogut venir i nosaltres ens connectem amb aquesta persona i li passem, diguéssim, el vídeo, per dir-ho així. Ah, això sí. Sí, ho podem gravar i us podem compartir els continguts. Sí, sí, això... Llavors els convocaríem per la tarda i els hi passaríem el vídeo, Sí. Per tant, això en aquest aspecte. I ja l'última, perdona... Sí. Em diu, com es justifiquen les despeses pròpies de treball, de conceptualització de productes, si ets autònom? La Mary Jane. Les hores. Jo crec que la manera de fer-ho és... Ha de ser igual que la d'empresa. Jo és que ara, mira, a diferència d'ahir, ahir va venir l'expert tècnic que ha treballat, que és el soci de Jordània, que ha treballat en les condicions, i avui no tenim aquesta sort, no? Avui no el tenim. Aquestes preguntes més de caràcter tècnic que no sé respondre, o sigui, que són tan específiques, primer de tot, llegir-se les condicions, val? El document de guidelines, perquè ja està explicat, val? Segurament aquesta pregunta ve perquè no s'ha mirat en les guidelines. I en cas que no aparegui o no estigui prou clar, m'envia un e-mail, val? I jo li trasllado a aquest expert que ens ho respondrà, val? Perquè jo
així el detall de com es justifica aquestes hores pues no ho sé dir. Així en principi s'haurà de justificar pues jo crec de manera molt similar a com ho faria una empresa, no? Però bueno, que una cosa, prenem nota i com que això quedarà al chat, quedarà enregistrat les preguntes, prenem nota i t'enviarem la resposta per mail i preguntem al Said i t'enviem la resposta per mail. Tot el que jo no pugui contestar avui, perdoneu, això, us ho consultarem i us ho contestarem per e-mail, val? Vale, pues si et sembla, Victòria, comencem a escoltar la gent que ha aixecat la mà virtual, i anirem fent una mica preguntes chat, preguntes en directe, Em sembla que el primer és el Pablo, oi? Pablo Rodríguez? És que ha sigut en Joan primer, Sí? Ah, vale, és que a mi surts tu primer, doncs comencem pel Joan. Vale, perdoneu. Joan Prats? No t'escoltem. No t'escolto. Sé que he vist que t'has tret el... T'has obert el micròfon, però tot i així no se t'escolta, val? Joan, espera, trec els auriculars. Ara sí. Val, perfecte. Doncs només una pregunta molt específica, però que potser algú també s'hi ha trobat. I és que quan em registro per posar, bueno, en el procés de la Concept Note, l'enllaç aquest que hi ha sota els 5 passos on puc descarregar els paquets dels documents, no el puc obrir. O sigui, a tu el que et passa és que l'enllaç dels 5 passos. Vols dir... A l'apartat. El de registrar-te? Vols dir el de registrar-te, oi? Sí, ja estic registrat i un cop estic dintre de l'apartat aquest que posava preguntes i que t'explica els passos, al final dels 5 passos hi ha un enllaç en blau, però no el puc ni clicar ni el puc copiar. Ostres, doncs això... Sí, també això caldrà passar-li al tècnic de la plataforma, perquè, bueno, ningú m'ho havia dit abans i no m'he trobat jo. Bueno, ja ho has vist, no?, que he compartit pantalla i ho he fet davant de vosaltres. Sí. I funciona. Bueno, mira, fem així, perquè segurament que jo li dic a la persona que és de la plataforma i necessitarà tenir més informació. Si em pots enviar algun pantallazo, alguna evidència d'això que et passa, o sigui, una mica de dades que jo li pugui passar al tècnic, doncs intentem respondre't, perquè no tinc ni idea. Prova amb un altre navegador, potser, és el que se m'ha acudit ara, i si et surt algun error, alguna cosa així, perquè tu simplement cliques i no s'obre res, però no surt error, o què és el que passa? No, exacte. Res, no passa res. No puc ni clicar directament ni copiar-me. Prova un altre navegador. Jo he utilitzat ara Chrome. No sé quin hauràs utilitzat tu. Quin has utilitzat? És l'Explorer? No, el Chrome. Val. Que estrany. Doncs no tinc ni idea. No ho dic perquè el que dona més problemes alguna vegada és el tema Explorer, perquè per aquestes coses tens que tenir l'última versió. I si no tens l'última versió, a vegades pot donar problemes. I quan ho has intentat, Joan? Quan ho vas intentar? Ho vaig provar ahir i vaig pensar que ho estava fent malament i per això he tornat a venir a la reunió avui per tornar-ho a provar veient com ho feies tu i no. Sí, ostres, que estrany. Bé, no sé, si tenim algun expert en informàtica entre nosaltres i li vol dir alguna cosa al Joan, perquè jo realment no tinc ni idea de com. El que l'únic que puc fer és dir-li a l'experta de la plataforma que això que passa, però jo crec, veig venir que em dirà que necessita saber realment què és el que passa. O sigui, que més informació, no? Escriu-me un e-mail, val? I jo li passo, val? Perquè, bueno, no tinc ni idea. Albert, perdona, hi ha diverses preguntes, ho dic perquè ho he estat contestant alguna, però n'hi ha més d'una, respecte al tema de les zones, diguéssim, d'execució del projecte. És a dir, que com a mínim una té que ser les 4 zones pilot, però pot ser a més d'una de les zones pilot i pot ser a una de les zones pilot o més d'una de les zones pilot i altres zones que no són zones pilot. Però com a mínim té que ser una de les zones pilot. Sí, exacte, és exactament així. D'acord, doncs escoltem ara el Pablo.
Hola, buenas. Volia preguntar perquè abans has parlat de projectes transfronterers. Sí. Correcte. Volia saber, per exemple, si són projectes transfronterers, suposo que han de ser en zones que estiguin dintre de la subvenció. Perquè sé que no tot... Sí. Per exemple, sí. La Costa Vermella, de la Catalunya Nord, seria una d'aquestes. Bueno, quan hem parlat de transfronterers, jo us he dit, us posaria en contacte amb les empreses que estan presentant propostes similars, em referia als països on s'implementa el projecte Medusa, val? O sigui, que també pots fer un producte transfronterer que vagi cap a França, però que el valor afegit de fer un producte transfronterer per nosaltres, pel projecte Medusa, és que sigui dels països del projecte Medusa. Sabem que són països que estan lluny i que és difícil, és molt complicat, però bueno, es referia a això. Per exemple, això jo... Itàlia és la regió de Puglia, val? La regió de Puglia. Bueno, un cop presenteu les vostres concept notes, veurem quines són les idees generals i veiem propostes idèntiques, us ho comunicaríem per veure si hi hauria alguna manera de connectar-los i tal, val? Si tinguéssiu interès, però és això. I després volia preguntar, hi ha, per exemple, dintre del projecte desenvolupament d'eines de software per planificació d'itineraris, coses d'aquestes, això seria una de les coses que podria entrar dintre de les despeses subvencionades? Sí, hi ha diverses... Jo les directrius intenten simplificar aquesta part el més fàcil possible, però hi ha quatre categories diferents i em sembla que una de les categories diferents és com... serveis externs que siguin necessaris. Bé, ara no me'n recordo exactament com està explicat, però en qualsevol cas, sí, seria elegible, sempre que sigui, evidentment. Sí, abans he parlat de que hi ha altres comarques, perquè la nostra activitat es desenvolupa en diverses comarques de Girona. Bueno, en fi, el fet de que estigui concentrat només en una sola comarca, per exemple, en la Catalunya, en l'Alt Empordà, que és el que està dintre de la subvenció, sí, implica que, és a dir, d'algun avantatge, perquè clar, nosaltres treballem en quatre o cinc comarques i si el projecte només toca en un petit punt l'Alt Empordà, entenc que això és un handicap per al... No és ni millor ni pitjor. Això de les zones pilot, com funciona? Nosaltres, ja us ho dic com han sortit, no?, aquestes zones. Nosaltres avaluem l'impacte del projecte i de les destinacions i l'evolució mitjançant un sistema d'indicadors europeus que és el sistema ETIS, que no sé si el coneixeu, però a l'Alt Empordà, precisament, sé que hi ha municipis que ho estan utilitzant. Clar, aquest sistema és una mica complicat i es basa en distribuir enquestes per a visitants, residents, empreses... Bé, no podíem desenvolupar aquesta avaluació ETIS per tota Catalunya. Hem escollit uns territoris que eren una mica diversos i repartits i que eren representatius de tota Catalunya per nosaltres, però és només pel que fa a l'avaluació, no? Per tant, el producte es demana que tingui impacte en aquesta comarca, però no és ni millor ni pitjor que també s'ofereixi a les comarques, que passi per les comarques del costat o el que sigui, no el fa ni millor ni pitjor, ni més fàcil que s'aprovi, ni més difícil. Simplement, evidentment, es demana que s'oferti i tingui impacte en aquesta comarca, independentment que també s'oferti i tingui impacte en altres comarques. No sé si això aclareix el teu dubte. Passem al Bernat. Bernat Casals. Bon dia. Bon dia. Sí, sí. La meva pregunta també anava relacionada amb el tema aquest de les propostes transfrontereres, perquè entenc que això llavors ens ho comunicaríeu vosaltres, si hi ha alguna proposta que poguéssim col·laborar, en fase 2 ja. És a dir, primer hauríem de passar a la fase 2, no? Perquè sí, seria... Evidentment, per això es demana aquest resumet en anglès, val? I de fet també la concept note va per aquesta línia. Seria després de la concept note i després d'haver fet l'avaluació, nosaltres veiem el que s'ha presentat a tots els països i aleshores som capaços d'identificar
quines coses doncs, són semblants i què no. Aleshores, faríem un espai perquè us coneixéssiu, perquè us sapiguéssiu, i ja està. I si existeix la possibilitat i us animeu a fer-ho i teniu la capacitat, doncs, nosaltres us ajudaríem, us donaríem totes les facilitats. Val? Nosaltres, durant tot aquest procediment, us oferirem, bueno, estarem a la vostra disposició per respondre a dubtes i també per oferir-vos tot el nostre suport tècnic que sigui possible. Val? I, evidentment, després, pues, tot el que he fet esment de la campanya de màrqueting. Val? Val, perfecte. Moltes gràcies. I també en relació al tema dels pagaments que heu parlat de que hi hauria com tres fases, la primera d'un 30%, una segona d'un 50% i una tercera d'un 20% final, a partir de quines dates? Perquè has dit, per exemple, el tema de les factures és a partir de l'1 d'abril. Tot com funciona el tema dels pagaments? Està detallat a les condicions i jo ara no ho tinc en ment. Jo sé que el primer pagament és a l'inici, val? L'inici és el 30% del pressupost i el segon pagament... Bueno, el tercer pagament és al final, val? És un cop passat a 6 mesos el pagament final, i el del mig és el que ara estic tenint una mica de dubtes. Jo sé que està a les condicions, anava a buscar ràpidament perquè jo entenc que això és fàcil de trobar-ho, però bueno, com la data segura, no me'n recordo si era després de 2 mesos, no me'n recordo ara. Ho diu a les condicions, eh? Jo suposo que no t'has mirat aquesta part de les condicions, suposo. Si no està detallat, és que ara no ho trobo jo. Si no està detallat o no queda clar, us ho puc respondre per e-mail. Val? Però si no recordo malament, és 30% tot just a l'inici. Em sembla que era després de 2 mesos o quan ja heu exhaurit aquest 30%, es dona el 50% i al final de tot el 20% restant, en cas de que, evidentment, heu justificat totes les despeses correctament i heu gastat tot. Val? Perquè si no heu fet tota la despesa, doncs no se us donarà l'import complet. Val? És així i us ho confirmo per e-mail en cas de que no quedi clar les condicions. Val? Perquè en principi està ja ben detallat. Val? Bueno, estic segur que està detallat perquè jo me'n recordo que es va posar, però no, ara jo no ho trobo així mirant-ho ràpid. Una mica d'idea. Vale, fantàstic. Sí, en general és això que t'he dit. Sí. Albert, perdona, hi ha una... A veure, aquí una pregunta més que... Sí, que preguntava si es pot començar a desenvolupar el producte abans de saber si ets elegit o no. En principi, les despeses que es generen del desenvolupament del producte només són elegibles en el termini de vigència del contracte, val? Que estava establert a l'1 d'abril. Està posat d'aquesta manera. Val? Si podeu avançar coses, si teniu aquesta seguretat de que voleu fer el producte independentment de rebre subvenció o no, i voleu avançar coses que no impliquen despeses, pues endavant. Val? Però en principi les despeses són durant el termini de vigència del contracte. Val? Val. Diu, la Marta Marfany, de Cal Fuster, demana, diu, es demana cofinançament? No, no es demana. Es pot finançar fins al 100%. Evidentment, com la subvenció màxima és de 50.000 euros, si voleu fer alguna cosa que val més de 50.000 euros, pues ho heu de cofinançar. Val. La Sílvia Rovira, de Rutes, diu, dues qüestions. Les factures han de ser dintre d'aquests 6 mesos, sí? Sí. I quan s'han de presentar? Abans del pagament o es pot després? No, hi ha tres terminis de reporting, no? O eren dos, ara no me recordo si eren dos o tres. Hi ha uns períodes que farem un reporting, val? Que farem bueno, no sé dir això en català, un moment en què us demanarà que completeu
les despeses que heu gastat, bueno, hi haurà una formalitat, val? No sé si serà mitjançant un Excel o emplenar altres plantilles, val? Però hi haurà una sèrie de plantilles que se'ls compartiran. Les tenim ja preparades, però no ho hem encarregat tota la plataforma per no liar massa documents. Però serà això, hi haurà dos moments en el que hareu de demostrar que s'ha pagat i adjuntar les factures i tal. Val? Intentarem simplificar-ho a la mesura del possible, perquè entenem que, bueno, que tampoc és una subvenció enorme i no volem que carregar-vos de feina en coses innecessàries, no? Però caldrà fer-ho. Val? Caldrà, evidentment, guardar totes les factures i totes les evidències de les despeses i ens ho compartireu amb unes plantilles que farem en uns períodes concrets. Val? Teniu alguna qüestió més? Alguna pregunta més? Prenem nota d'aquesta que li preguntarem del tema de les despeses, que hem dit que hi havia... Ah, mira, el Saïf ens demana per entrar. Ah, sí? Mira que bé. Vale. Sí, és que ja estaven en aquest mateix InfoDay, però del Líban. Hello, sí. Saïf. Perdoneu, el Saïf, evidentment, no parla català, és de Jordània. Hello, Saïf. Hello, I just finished Lebanon's InfoDay, so I would love to join you. Thank you for calling. Okay, good morning, thanks. There was a few questions that I was not able to answer, and we might pose you these questions. I'm going to ask them, okay? Abans de, bueno, he vist que hi ha altres preguntes, perdona, Anna, esperem, guardem la teva pregunta un moment, perquè vull preguntar les preguntes que no he estat jo capaç de respondre. Sí, Albert, una era com es justifiquen les despeses pròpies de treball, de conceptualització, de productes, si ets autònom. Val. I com es diu autònom en anglès? Ara no em surt això. Self-employed. Self-employed, yes. Okay, safe. Someone has asked how a self-employed person, not a company, a self-employed, can justify the expenses of human resources. Honestly, for the, like in the first phase is an individual, so it's somehow hard to identify that, but like he can just or she can calculate that necessity expenses for the implementation of the project. So somehow they can put a minimum and maximum expenses, and the technical in our project they should revise that. It's somehow. But that's only for the concept note. No, but the concept note is not. You cannot put human resource. I mean, this is calculated after the full proposal is. Yeah, sure. Because you know, Albert, the concept notes. It's there is no any requirements for something. It's like connected with the expenses or money But say if this question is addressed for after the full proposal is approved. After the proposal is approved. When the proposal is approved, if there is a self-employed person, how can this person justify the human resources? How is the company? How the company justifies the human resources? Because I think it's going to be a similar way, right? Yeah. For example, they need someone to work in the planning for the product, and they hiring this one to do this job. So, for example, the contract for this employee, this salary that he already given to that employee. So this is the logical and legal document we requested from the document from the company. Yeah. So say if a self-employer, he can justify by his invoice, no? Self-invoice, for example. Yeah, it's official invoices, it's okay, but in addition, the individual, he should be doing this project officially.
like as I said, we before Albert, that like the opportunity for individual people for creating or involving this project, they should, you know, start creating their startups. So at the end of the story, there will be an official organization or entity to start developing this product. Okay, okay, thank you, Saif. Bueno, en aquesta pregunta no hi ha una resposta clara. Molt clara, no. Faré una mica d'investigació i a veure si ho acabem d'aclarir una mica això, si diguéssim, si com a autònoms, és a dir, depèn d'això, podeu també generar-vos, diguéssim, un sou, un full salarial. Però bueno, jo crec que tenim que esbrinar una mica més perquè no ens ha quedat prou clar. Intentarem facilitar-ho en la mesura del possible. Evidentment, clar, no hi ha contracte de treball, perquè el Saif ha contestat que sí, sí, en una empresa, però després també ha comentat, diguéssim, el full de salari, per dir-ho així. Sí, sí, o factura. Com a autònom, crec que pots establir, diguéssim, un salari, per dir-ho així, saps? Que vull dir, pots generar una nòmina. Però jo crec que ho tenim que preguntar, no ha quedat prou clar, estic d'acord. Sí, ho investigarem, però bueno, que entenc que trobarem una via fàcil. Intentarem, la idea és no complicar les coses en excés, ja entenem que aquesta proposta és complicada, hi ha moltes normes, i intentar simplificar-ho en la mesura del possible. Segurament hi ha alguna manera de justificar honoraris, no? És un autònom. Això dic, amb una factura teva o amb un full de salari, amb una nòmina autonòmina. Vale, per ser Albert. I ho confirmarem. Hi havia una altra pregunta que era el tema dels pagaments, oi? Que vaig a preguntar-li això. Sí. Saif, yes. The timing of the... We are going to give three payments. First, 30%. Second, 50%. The last one, 20%. Can you remind me when is going to be make these three payments? Once we sign the contract. Yes, but I mean, first payment, 30% is paid at the beginning, right? Yes. At the beginning. 50% when it's paid? Okay, we, you know, Albert, we do not have like exact date, but it will be in the middle of the implementation plan phase in the product. The initiative. Once they submit the first the financial statement of the first payment. Okay. Okay. Yeah. Okay. Albert, it's if the budget is already available, we can proceed with that. Especially, I don't know, like the difference between, you know, Catalonia and Jordan. So, for example, they submit the financial statement for the first 20%. They are ready to submit it. They submit it to us. The second payment, which is 30%, is already available in our budget, and they need to proceed their implementation. They need it now, so we can provide it to them. Okay. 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 Thank you, Saif. And the last one is when the project proposal is finished. Yeah, the implementation is finished, right? Val, thank you, Saif. Val, no hi ha una data indicada pel segon pagament. Com he dit, el primer pagament és al d'inici. Després, el segon pagament, quan es fa? Quan s'ha justificat la despesa del primer pagament. O sigui, la justificareu de despesa i aleshores us donarà el segon pagament. En cas de que hagueu justificat tota la despesa, val? Com a referència és a la meitat, però pot ser abans. És a dir, si heu justificat el 30% inicial, ja l'heu justificat, ja l'heu pagat, fem la justificació del pagament, d'aquest 30%, i aleshores se us dona el 50%. Val? I en el moment final, doncs, justifiqueu tot el que heu pagat del 30 i el 50% que se us va donar, i si heu gastat tot, se us dona el 20% restant. Val? Albert, mira, aquí hi ha una altra pregunta que diu, per exemple, és la Sílvia Rovira de Rutes, diu, si, per exemple, es presenten despeses de 10.000 euros i si no s'arriba, al final acaben sent 6.000, es paga igualment la totalitat d'aquests 6.000? Ah, sí. A veure si ho entès bé. Es demanava 10.000 euros a la proposta. Al final entre unes despeses, diguéssim, no sé, la proposta no hem concretat, però es demanava de 30.000. I una de les despeses, una partida, era 10.000. Però finalment no han estat 10.000, sinó que han estat 6.000. Es paguen aquests 6.000? Sí, sí, clar, es paguen 6.000. Es paga el que s'hagi gastat.
Sí. No es donarà als 10.000 que estaven posats, als 10.000 no, es donaran els 6.000 que s'han gastat i s'han justificat, val? Val, diu, com pot ser, l'Anna Sanz diu, sí. Com pot ser em quedo sense connexió? Voldria saber si una despesa elegible subcontractar una empresa perquè faci el treball de camp, com per exemple marcar una ruta de senderisme i crear els plànols corresponents. Pot sí. ser, ja ho heu explicat, però he perdut la cobertura. Sí, sí que es poden subcontractar serveis, val? Evidentment ha de tenir sentit, ha de ser una contractació que sigui raonable, no? O sigui, ha de ser algo que tu no pots fer directament, ha de ser algo que té sentit, però sí, es pot subcontractar. Val. La Meritxell del Brogit diu, respecte a la distribució, vaig veure que els màxims de recursos humans propis era del 25%. Entenc que aquí no s'hi ha comptabilitzat una contractació, per exemple, de treball de camp, com a pregunta l'Anna? Jo em pensava que era el 30%. Ara, si diu 25%, segur que ho diu perquè ho ha vist. No, bueno, es finança només el 25% dels recursos humans. És elegible, o sigui, del total del pressupost, sí, la fase diu en 25, confirmen. Vale. Això què vol dir? Què vol dir? Que el total del pressupost, el 25%, no pot accedir al 25% de recursos humans. És a dir, que si es demana una proposta de 10.000 euros, no pots posar de recursos humans més de 2.500. Evidentment, tu, si és necessari treballar més del 25%, és a dir, la despesa de recursos humans que fas és superior al 25%, pues el que passi pues no és elegible. Val? És a dir, si és necessari treballar, la proposta que estàs presentant, pues, evidentment ho hauràs de fer, però el projecte et dona un 25%. Val? L'Anna tenia la mà aixecada, l'Anna Sanz. No sé si la baixada ara és perquè s'ha contestat la pregunta o... Anna, vols fer alguna altra cosa? Una altra qüestió? Hola, em sentiu? Sí, et sentim, Anna. Ah, vale. No, era això, era una mica la pregunta. Anava també amb la direcció de la Txell, no? És a dir, per exemple, el 25% aquest pot ser tot el treball que tu fas de conceptualització, de disseny, de producte i de tot, però després necessites un treball a camp, moltes vegades. És a dir, necessites anar a terreny, anar a mirar, anar a veure si això és viable, si no és viable, i si aquesta part es podia subcontractar, perquè, clar, tu pots ser el 25% teu, que sigui tota la part de pensar en el producte, de contactar proveïdors i tot, i que hi hagi una part que l'hagis de subcontractar perquè vagin a terreny realment doncs, a marcar rutes o a fer plànols per després poder comerciar aquest producte turístic. Era això, i jo crec que l'Albert ja ha dit que el 25% recursos humans i que sí que es pot subcontractar a feines que tu no pots fer, no? Sí, és així, però bueno, compta les subcontractacions perquè han de ser lògiques en el sentit de que tu normalment quan subcontractes no és per estalviar-te feines, la idea és aquesta, la idea és perquè estàs contractant una expertesa que tu no tens i és una feina que tu no pots fer i per això ho ha de fer un altre, val? Vale. Aquesta és una mica la idea, val? Perquè, no, ho sí, dic sí, perquè, sí. Perquè tingui sentit la proposta, perquè si queda fluixa la proposta per això és una idea. No, sí, entenc que s'ha de contractar, és a dir, no pots subcontractar a una empresa de traducció perquè et faci un treball a camp, sinó que realment has de buscar algú que et sàpiga després, doncs, fer un plànol, fer un mapa, posar un GIS o el que sigui perquè això tingui una mica de... perquè això tingui de sentit i després puguis utilitzar tota la informació per la comercialització del producte. Exacte. I, vale. Bueno, i se suposa que és una expertesa que tu no tens i per tant necessites que subcontractar-la, val? En principi és això. O és una expertesa que tu ho saps, però l'altre ho fa millor, no? Ha d'haver-hi una lògica darrere d'aquesta subcontractació. Sí, però, vale. O sigui, pot ser que jo ho pogués arribar a fer, però que hi hagi algú, no? que jo normalment pues, també treballo amb algú que és qui se'n va realment a fer treball de camp i qui realment acaba marcant la ruta. Doncs aquest bueno. Algú podria subcontractar-lo, perquè jo potser no tinc ni capacitat per acabar-ho de fer bé.
Sí, exacte. Sí. Bueno, vale. També hi ha, no també hi ha la possibilitat, entenc, clar. També hi ha la possibilitat de que us presenteu conjuntament, val? O sigui, cal valorar-ho també, perquè ahir vam posar un exemple, o jo ho vaig entendre d'aquesta manera, crec que al final no era aquest el plantejament, però jo vaig entendre ahir una hipòtesi de puc contractar una subcontractació que suposi més de la meitat del pressupost, per exemple, o sigui, que gran part de la feina la faci aquesta subcontractació, vaig dir, això no té cap sentit, no? Perquè la proposta hauria de presentar aquella empresa que estàs subcontractant i no tu, o hauria de formar part del consorci i l'hauria de presentar conjuntament, no? Per tant, buscar una mica aquesta lògica, val? Que sigui una proposta coherent. Vale. Però llavors, si per exemple, vale, si per exemple tu agafes i fas la, o sigui, et presentes amb algú altre, vale? Com a, o sigui, dues empreses, dues SLs o una SL i un autònom, més igual. I tu et presentes, el 25% dels recursos humans serà el 25% dels autònoms i el 25% de la SL, o hem de sumar el 25% dels dos, perquè clar, si tornem a quedar-nos que l'expertesa lo millor després. Vale, ajuntem coneixements, però potser també ens quedem curts després en hores de feina. Bueno, m'explico, m'he explicat? M'has entès? Sí, t'he explicat. Però aquí la idea, Anna, honestament, per què s'ha posat això del 25%? Perquè entenem que qui es presenti això, les empreses que es presenten això, tenen un interès en desenvolupar un cert producte i que després, bueno, se'l quedarà, el vendran durant molt de temps i tal. Sí. I per tant, pues, bueno, posen també de la seva part, és a dir, posen els recursos humans, és a dir, és com si haguéssim dit directament que el projecte cobreix només el 80% dels costos. Nosaltres hem posat que cobreix el 100% perquè en la hipòtesi aquesta de que el desenvolupament del producte... Hi ha una aportació amb recursos humans de l'empresa, vols dir? Sí, bueno, és que si és necessari que l'empresa ho faci perquè té l'interès, sí. Pues endavant, val? Vull dir, però clar, segur que l'empresa ho fa també, eh? També a l'empresa li interessa vendre aquest producte i a part sí. De la comercialització vostra, segur que l'empresa també intenta sí. Vendre-ho per els seus cantons, vull dir que I això si està té clar. Interès, i, bueno, vull dir que si té interès en desenvolupar aquest producte, pues, no li farà res posar més recursos humans del que finança el projecte. No, això ho entenc. L'únic és saber si, per exemple, jo m'ajunto, jo sé, amb la Txell del Brugit, per exemple, ja que ella també ha fet la pregunta, i presentem una cosa conjuntament, podem sumar els dos 25%, diguéssim, és a dir, serà el 25% del total. No, perquè seria una proposta no. I seria una única proposta. Vale, sí, vale. Sí, però vale, doncs el que jo vull dir, el que jo vull dir és, tu, de la manera que ho has plantejat a l'inici, era elegible, eh? Tu fas una feina i subcontrates a una altra empresa, és elegible, però vull dir, anar amb compte de que aquesta subcontratació tingui sentit, perquè si realment l'única finalitat d'aquesta subcontratació és buscar finançar recursos humans, quan per no, passar no, del 25%, pues a veure si la proposta no serà elegible o no serà tan forta com altres que ho han fet de manera més lògica, no? Era només per tenir-ho en compte, val? Val. És això. Val, entenc. Vale. Gràcies. Moltes sí. Gràcies. De res. Anava a dir a tothom que l'Anna Sanz va elaborar d'aquesta documentació que jo he ensenyat al principi l'estudi de mercat del projecte Medusa el va fer l'Anna Sanz, la va contractar per fer l'estudi, perquè sapigueu tothom que hi ha persones molt bones que han treballat en el projecte Medusa, i per tant us recomano a tots que us llegiu amb cura l'estudi de mercat i la resta de documents. Sí, i Albert, a disposició de qui vulgui, vull dir que el podeu passar al meu mail i si algú vol contactar amb mi perquè li expliqui més coses, que jo estic encantada, eh? Estic a la disposició també de tots els que estan participant aquí. Gràcies, Anna. Si teniu algun... Quan us llegiu l'estudi de mercat, si teniu algun dubte, la podeu contactar per aclarir. I és ben llarg, eh? Ja ho heu vist. Precisament ha estat el document un dels documents que he obert com a exemple. Per tant, és llarg. Li ha dedicat temps. Albert, mira, també hi ha una pregunta del Josep Fèlix Pons, que diu, ha de ser un projecte totalment nou o pot ser una millora o una continuació d'algun producte que ja està funcionant, però necessita un impuls de millorar-lo? Sí, també es poden
poden finançar millores. És a dir, financem productes nous, és a dir, des de zero, com productes ja existents per millorar-los, evidentment, no, i sense ser prioritari un envers l'altre. Es finançaran les millors propostes, independentment de que siguin de millorar producte o de crear producte. Val? El Ferran Folk, de Deltacleta, diu, considereu el cicloturisme al medi natural com a turisme d'aventura? Sí, sí, clarament sí. De fet, jo soc conscient que hi ha al territori molt interès en promoure aquesta modalitat de turisme i encaixa molt bé en la filosofia del projecte. Val? No és prioritari envers altres modalitats de turisme, però el cicloturisme pues, sí que encaixa molt bé. I senderisme, Sandra, també, sí. També. Cal respondre a aquells mínim dos elements, aquells tres que us he dit. Entorn natural, immersió cultural o activitat física. Val? El senderisme és un entorn natural i activitat física. Val? I mira, fins i tot si t'estan explicant, hi ha un guia que t'explica coses, doncs podria ser cultural i tot. Val? Per tant, perfectament. El Pablo Rodríguez, de Running Costa Brava, té la mà aixecada. Pablo, endavant. A veure, és que si ho he entès, el 25% és per recursos humans, el que vol dir que com la major part de les nostres empreses són empreses de serveis i el que fem sobretot és donar serveis, sí que tenim costos d'operatius, és a dir, eines que utilitzem, etc. Però quan nosaltres creem un projecte, és un projecte que sobretot és un projecte de recerca sobre el territori, que implica sobretot un treball humà, no? A l'hora d'elaborar un projecte. Però clar, només és el 25%. El que vol dir és que hem de buscar altres elements que aquests projectes necessiten, que siguin elements físics o que entrin dintre d'aquestes coses que són subvencionables, que poder inicialment en un projecte normal nosaltres no tindríem. Entenc? I per això preguntava, per exemple, el tema del màrqueting, que al final el màrqueting és el més important, és vendre el producte. El tema del màrqueting és una despesa subvencionable. O sigui, tenir un pla de màrqueting per donar visibilitat al producte que crees, és una despesa subvencionable? Sí. Jo no sé què respondre, perquè les condicions estan així i s'ha fixat d'aquesta manera. No sé, deixeu que ho parlem internament i us intentem aclarir alguna cosa. En principi, aquestes són les condicions. S'ha establert que de les despeses, del total de les despeses, només el 25% de recursos humans són això, es poden finançar. Té sentit el que dius, Pablo? Hi ha tipus de productes que la major part de les peres són recursos humans. Jo entenc que... A veure, jo no he estat l'expert que ha treballat d'aquestes condicions ni l'equip d'experts. Jo entenc que ho han fet perquè, es vol promoure una tipologia de productes en les quals els recursos humans no és la part essencial. Val? Parlem internament presentaré aquesta hipòtesi que planteges, val? Per veure si es pot fer alguna cosa. En principi està molt clar, les condicions i són les que són, val? Els experts que han treballat en aquestes condicions han pensat en diversos tipus de productes que es poden desenvolupar i els costos que implica i en la majoria d'hipòtesis és això, no? Les despeses són... eren altres coses que recursos humans, o si eren recursos humans, només es finança el 25%. El tema del màrqueting, el màrqueting pot estar com... És a dir, al implementar el projecte podem incloure un pla de màrqueting dintre de les despeses del projecte. A veure, si tu, Pablo, no ets expert en màrqueting, que potser sí, no sé, però si no ets expert en màrqueting, potser té sentit que subcontractis un pla de màrqueting. No ho sé, i d'aquesta manera... va a serveis externs o no. No ho sé. De totes maneres, pel que fa al màrqueting, no sé si ho he dit avui o ho vaig dir ahir, nosaltres
Bueno, són dues coses diferents, no? Per una banda és el màrqueting vostre de vendre el producte, però per l'altra banda nosaltres també anirem a vendre el vostre producte, eh? Crearem una web, crearem una marca i farem una campanya de màrqueting forta, val? Perquè ho tingueu en compte que nosaltres també tindrem una gran despesa en màrqueting per vendre els productes que creeu, val? Perdona que insisteixi, però quan mires aquí en el document que diu els eligible costs, no sé què, human resources, external services, travel and subsistence, equipment and supplies. Clar, no diu en lloc marketing, exactament. I clar, jo penso que no sé si no sé si hi ha algun altre document que parli sobre aquest tema. El marketing també és elegible, no hi ha cap altre document, perquè és, però si és una... A veure, espera, cal fer un gran aclariment. Les despeses són elegibles durant la creació del producte, val? Durant la creació del producte. És a dir, a partir de l'1 d'abril fins als 6 mesos o quan acabeu de desenvolupar el producte. El màrqueting que faràs a posteriori, evidentment, no és elegible la despesa. Si tu has de preparar-te un pla de màrqueting, una campanya i tal... Bueno, pots fer-ho i és elegible. En qualsevol cas... Pablo, el disseny del pla de màrqueting i de comunicació és elegible i les accions, diguéssim, de llançament que tu facis durant el període, diguéssim, d'execució d'aquests 6 mesos, també. Ara, si tens accions a posteriori d'aquests 6 mesos, llavors ja no estan subjectes, diguéssim, a la subvenció. Sí, i el que és a l'inici del màrqueting... Bueno, pensa que el producte que es desenvolupa va en una marca, es vendrà conjuntament amb la resta de productes que es crearan sota aquest projecte i ja està. Bueno, el màrqueting inicial el farem nosaltres. La idea serà després que vosaltres el continueu. Val? Albert, del Ferran Folk, de Delta Cleta, diu l'adquisició de vehicles, en el nostre cas bicicletes, per desenvolupar l'activitat, és una despesa elegible? Sí. Clarament sí. I el Josep Fèlix Pons diu, estaria en el pressupost del projecte les despeses de promoció i divulgació de producte? Per exemple, invitar premsa especialitzada i pagar les despeses de manutenció i viatge, és a dir, fer un press trip? Nosaltres farem fan trips que seran elegibles. Bueno, no estic segur si seria elegible. En principi, sembla que no. O sigui, bueno, no sembla una despesa idònia, perquè això ja forma... aquí el que es finança és la creació del producte o la millora del producte, però no després la seva posada en marxa, per dir-ho així. Val? Això d'invitar a convidar la premsa i tal, és un cop el producte ja està creat. I, bueno, i aquest tipus d'accions, no? En principi, també, com he dit, ho farà el projecte. Clar, si no... Jo és que m'hauria de... Si voleu, posem-ho per escrit i us contesto de ben segur, perquè tampoc vull dir algo amb total certesa i que després sigui elegible, val? Sembla una despesa que no és idònia així d'entrada, val? No estan pensades les condicions per aquesta tipologia de despesa, val? Vale. No sé si tenim alguna pregunta. En el xat ja no tenim cap pregunta més. Ens queda clar, diguéssim, una mica, prenem nota, primer que us passarem la presentació, prenem nota d'aquelles preguntes, diguéssim, que ens queden per respondre, diguéssim, a nivell general. I després també prenem nota, diguéssim, quan fem la convocatòria, diguéssim, per les sessions formatives. Ja parlarem amb la Eva per tot el tema, diguéssim, de la gravació de la sessió i us ho comentarem a vosaltres com estem fent avui, de tal manera que si hi hagués algú que se'n tingués que anar abans, com és el cas de la Meritxell, que m'ha dit, no, jo és que a 1:15 me'n tinc que anar abans, etcètera, etcètera, doncs el que faríem és que, com que hi ha l'obligatorietat de la participació en aquestes sessions formatives, us convocaríem, diguéssim, una tarda o una hora especial perquè la veiéssiu i poguéssim prendre nota, diguéssim, de la vostra assistència en aquest sentit, eh?
Hi ha una pregunta més de la Sílvia Rovira de Rutes, Albert. Sí. Endavant, Sílvia. Sí, hola. Era, bueno, abans és, per exemple, per fer, igual que es poden fer mapes per entregar als clients que poden venir a fer una ruta, també el tipus de merchandising, bueno, camisetes o coses que els hi pots entregar, no? Com obsequi, també podria entrar com a despeses? Si està justificat que millora el producte, sí. Quan es tracta de fer un producte potent, bueno, clar. La samarreta, si tu no la cobres, és una altra cosa si cobres la samarreta, però si no la cobres i forma part del paquet de, que tu estàs venent, pues sí, és un equipament del producte que vens. Sí, així és com ho realitzo en altres que tinc. Sí, sí, jo els hi regalo la camiseta. Sí, vale. Sí, sí. Mm-hmm. Perfecte. Pregunta al Pau si s'envia ara la presentació. Sí, sí, ara us envia la presentació. Elena. Ja està canviada. Gràcies. Sí, és la mateixa que la d'ahir. Vale, despeses d'investigació són elegibles? Pregunta el Xavi Fanlo. Aquí, bueno, podria... Crec que convindria donar una mica més de detall, no? No sé quina mena d'investigació. Si aquesta investigació és necessària per desenvolupar el producte, pues sí. I si... és una investigació que no aporta, pues, que tu vols fer una investigació i l'intentes ficar en això, pues no serà elegible, no? És una mica dependent de la naturalesa de la investigació i de la necessitat, val? Aquí es finança el necessari per crear el producte. Si és imprescindible fer una investigació, bueno, caldria veure quin tipus d'investigació és. En principi, ja el que us he dit, no? El projecte Medusa durant el primer any ha estat fent la recerca, l'anàlisi que era necessari, però si hi ha alguna cosa que necessites fer i és imprescindible, pues endavant, esclar. Seria elegible, sí. Val? En aquesta formació que ha fet esment la Victòria ara, també és, bueno, serà un bon espai per acabar de fer aquestes preguntes. Això ja ho tindrem més aclarit tot, val? I també allà aprofitarem aquell espai per respondre preguntes d'aquest tipus, val? Vale, i res, si mentrestant teniu altres preguntes, pues, es les feu arribar, me les envieu a mi i jo intentaré respondre'ls per e-mail. I res més, agrair-vos a tots doncs el vostre interès en el projecte Medusa, en les subvencions, animar-vos a que presenteu una bona concept note al principi i després una bona proposta, que aprofiteu bé el curs que se us oferirà si passeu a la segona fase i us llegiu sobretot bé en detall les condicions, val? I la documentació, l'anàlisi prèvia feta, penjada a la web. Per temes tècnics m'ho envieu i per qualsevol altra cosa també, ho anem parlant. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I bon cap de setmana a tots. Gràcies. Merci. Adéu. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Gràcies. Gràcies, adéu.